Però llavors en teníem un altre, que és el famós pi de la sisa, el que dèiem el pi gros de la sisa. Moltes persones deien el pi gros. Per què? Perquè era un pi que traspuntava molt més que no pas els altres arbres i els altres pins que hi havia per la muntanya. Com que la muntanya era un pi normalment jove, doncs esclar, no tenia la grandesa d'aquest pi de la sisa. Aquest pi de la sisa en si es calcula que va néixer en el lloc d'un, que era un torrent davant del santuari, a finals del 1700. Allà el van deixar. Per cert, tal com estava, tenia uns 15 metres d'alçada. Quan es va tallar el 23 de gener del 1980, es va calcular que tenia a prop de 200 anys. I aquest pi, doncs, va ser com un símbol de Premià de Dalt. Moltes persones, doncs, anaven a passejar per la Sisa, que era el lloc on hi havia el santuari, i anaven a veure el pi. Anaven a veure el pi gros de la Sisa. Quan passaven per allà, les fotografies, el que tenia màquina es feia la fotografia, el que no, doncs, procurava comprar una postal, si és que a partir de l'any 1900 ja hi havia postals, anteriorment no, però el pi ja hi era. Però anaven allà. I hi havia una curiositat molt important d'aquest pi, de que tenia dues branques creuades entre elles, que feien poder per dir alguna rotllana d'uns 4 o 5 metres de rodona. I des del carrer o des del camí que hi havia estar a uns 20 o 25 metres, i el jovent o els joves, si anaven amb una parella, agafaven una pedra i llançaven. I si la primera vegada la pedra passava dintre de la rotllana, hi havia la prometença, hi havia... Els vaig dir, bueno, ens casem a la sisa, no ens casem a la sisa, però tant com que hem acertat la primera vegada de passar la pedra per aquest forat de branques del pi, ens casarem. Molts d'ells va ser realitat, molts d'ells va ser realitat de que es casaven al pi de la sisa.